per este tòrrid mes de juliol, que ja s'ha confirmat, almenys en la primera quinzena, que és el més càlid de la sèrie a les nostres terres. Als observatoris valencians s'ha constatat que estem passant el juliol fins ara més càlid des que estem en registre en molts observatoris. Les sèries, recordem, que arriben als 100 anys. Repassarem a continuació aquesta circumstància. Els principals observatoris o els observatoris de les capitals podem veure, en el cas de Castelló, des que estem registres, al 1911 no havien tingut un mes de juliol tan càlid. Representen cada barra la primera quinzena de juliol quina ha sigut la temperatura mitjana. Esta és la normal, la que hauríem d'esperar. Enguany, 2015, 27,5 graus, 2,6 graus per damunt de la mitjana. La mateixa circumstància s'observa a l'Observatori de la Ciutat de València. Des que estem en registres, en aquest cas des del 1938, també observem que no hi ha hagut cap primera quinzena de juliol tan càlida com la del 2015, on la mitjana ha estat al voltant dels 27,3 graus, 2,4 graus per damunt de la mitjana. I l'anomalia encara és més cridanera a la ciutat d'Alacant. A l'Observatori d'Alacant podem dir que aquesta diferència entre la mitjana i la temperatura mitjana de la primera quinzena de juliol del 2015 ha sigut de 3 graus. Han arribat als 27,8 de temperatura mitjana estos primers 15 dies de juliol. I la situació està lluny de normalitzar-se, perquè hem de dir que, tot i que este cap de setmana es preveu un alleujament tèrmic, continuaran pujant les temperatures, tornaran a fer-ho la setmana vinent. De fet, podem veure en aquest gràfic que representa un observatori del litoral, la ciutat de València, com hem estat per damunt de la mitjana tota la primera quinzena, com ja hem vist en aquest gràfic primer, amb una puntada ben important al mitjan la primera setmana de juliol, però és que la previsió per als pròxims dies és que continua estant per damunt. No hi ha ni un sol dia en què estem per davall del que hauria de ser normal en el mes de juliol. Encara més cridanera un observatori de l'interior. Si veiem la mateixa situació a Morella, podem veure com han estat pràcticament tota la quinzena també per damunt de la mitjana. Les temperatures baixaran una miqueta en els pròxims dies, serà una baixada acusada, però de nou tornarà a repuntar la temperatura. Haurem d'esperar al final del mes per a que la situació es normalitzi i quedi un poc per davall dels valors mitjans. Per tant, un juliol històric el que estem patint i que encara ens ha de donar noves puntades de calor amb noves temperatures altes, sobretot la setmana vinent. El cap de setmana, com els comentem, tindrem una situació un poquet més suportable, però només un poquet. No s'acaba la calor ni molt menys. Imatges de Cullera d'este matí, eixida del sol, amb aquest ambient plàcid que caracteritza les primeres hores del dia, ambient bascós també, la humitat ambiental que continua sent molt elevada, algun núvol anecdòtic i boirina a l'horitzó, com veuen en esta imatge. Calitja, primeres hores del dia. Esta altra imatge de José Luis Jiménez mostrava aquests núvols baixos que es formen a primeres hores, la mar com una bassa d'oli i un ambient caracteritzat per la calma atmosfèrica. També destacàvem els núvols baixos que s'han format en alguns punts, en aquest cas boniques imatges del Benicadell. Ens arriben des de Castelló de Rugat, Josep Emili Arias ens les envia, i també podíem veure l'eixida del sol en una bonica panoràmica que Quico Llovell ens enviava, ho veurem després, des del Cap de Sant Antoni. A la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat destaquem els núvols que avui tenim a la zona sud-oest, alguns núvols que arribaven també a l'àrea mediterrània, no tindran més transcendència, tot i que hi ha un cert moviment en l'atmosfera i de fet podem dir que esperem que també avui puguen créixer algunes nuvolades, algunes tronades a les comarques del sistema ibèric, a la zona del sistema ibèric. Alguna d'elles podria acabar tocant l'interior de Castelló, però serien fenòmens aïllats i puntuals. No podem esperar massa d'aquestes tempestes que s'hi afectaran altres punts de l'interior peninsular. Repassem temperatures, unes mínimes que de nou han sigut molt altes, inclús als observatoris de més altitud, amb eixos vora 20 graus de Fredes o els 17 de Vilafranca. 20 han registrat a Toràs i a la costa no han baixat dels 23 graus a Castelló o a la Vall d'Uixó. Comarques centrals, temperatures que també continuen molt altes. Una nova nit tropical a comptar en este càlid mes de juliol. 18 graus a Utiel, entre les més baixes, 20 a Bunyol i a Xàtiva no han baixat dels 23, com tampoc a Sagunt. A Gandia, a València, han tingut una mínima de 24 graus. També cap al sud destacaven aquestes altíssimes temperatures mínimes que es repeteixen dia darrere d'un altre. No han baixat dels 25 a Torrevieja o dels 23 a la ciutat d'Alacant, a Dénia o a Orihuela. La mínima ha sigut de 18 graus a Villena i de 20 a Cocentaina. I el mapa isobàric previst per a demà, un dia més monotonia anticiclònica, l'anticicló que afecta totes les nostres latituds, tota la nostra latitud, la borrasca britànica que envia alguns fronts, les cues dels quals afecten el nord de la península ibèrica, també una lleugera inestabilització que ens fa parlar de possibilitat d'algun fenomen tempestuós en punts de muntanya el cap de setmana, sobretot dissabte, però en general afectaran bàsicament les comarques del nord i seran fenòmens aïllats. Podem veure avui com creixeran alguns núvols de volum
d'evolució en les zones de l'interior, creixerà també alguna nuvolada que ens puga deixar algun ruixat, els vents fluixos i variables en la costa, temperatures un poc més baixes, no vol dir que no faci calor, continuarà fent calor, però tindrem una baixada entre 1 i 2 graus segons les zones, especialment es notarà cap a l'interior. Demà dissabte parlem igualment d'un dia estable, però de vesprada augment dels núvols a les comarques de l'interior que podrien generar algunes tempestes un poc més generals. Afectarien de tota manera bàsicament l'interior nord, però no es descarta que també cap al centre i el sud puguen créixer algunes nuvolades i deixar algunes gotes. Els dies següents, estabilitat i sobretot atenció a aquestes temperatures que tot i la baixada del cap de setmana tornaran a pujar, especialment a partir de dimarts, dimecres, dies molt calorosos, però la calor serà present també el diumenge, amb possibilitat també inclús d'algun ruixat ja més puntual, també dilluns creixerà algun núvol d'evolució, però l'estabilitat serà característica i atenció a aquestes temperatures que tornen a pujar la setmana vinent i que probablement acabaran de fer que este mes de juliol siga històric a gran part dels observatoris. Es deixem amb algunes imatges de les que ens fan arribar cada dia de l'eixida del sol que ens vaticina aquests càlids dies que estem patint al llarg de setmanes. Recordem que poden enviar imatges a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.